tercera, la categoría del triplete del motoclub Sandro Labarca. Vamos a ver qué pasa en la siguiente manga. Ahora vamos a la categoría entre 11 y 11. ¡Wow! ¡Cómo vuela! ¡Cómo corre! ¡Cómo salta! ¡Al puro modo de Neiza Raza! ¡Él es Adrián Murillo! Després el seu company d'equip, el Ethan Gómez, amb la segona posició. Ara a veure, aquests riders van a per totes, encara n'hi ha cursa a la segona posició. Allà està aquesta lluita mà a mà en la segona plaça, renyidíssima. Allà tenim també el 295, Juanjo Pantoni, que va per totes. Mentre estan allà la recta final, victòria de Ian Murillo avui aquí a Barcelona. La segona de Ethan Gómez, Ethan Tony amb la tercera posició.